Sant Jordi 2020. Hi havia una vegada un cavaller que lluitava. Era fort i matava dracs, però amb aquesta batalla no podrà. El seu nom és Sant Jordi i un virus ha de matar, però no té gaire idea de com amb ell acabar. Sant Jordi no se'n surt, acostumat a grans batalles. Aquest ser diminut no pot clavar-li les espases. Què farà amb la princesa? No podrà fer-li petons, perquè els virus dolents es farien molt més forts. Avui l'heroi no és Sant Jordi, sinó que ho és la princesa, que després de molt estudiar es va fer metgessa. Ell ens salvarà pel Sant Jordi d'aquest any. Serà ell qui rebi la rosa i el virus morirà. Bon Sant Jordi a tots! Bona dia del drac! Jo del castell no em moc i a la princesa deixo treballar. Sant Jordi 2020. Un Sant Jordi especial.